Hi havia una vegada uns temps complicats, de desconcert, en els que ens va semblar que mai sortiríem del túnel. I la història més vella del món, la que dibuixava els secrets dels nostres orígens, semblava entrar a la caverna. Els dies anaven passant a través de la vida a la pantalla. Jugàvem a la raiuela, mentre ens anàvem fent exploradors emocionals. I tancats a les cases, vam cuinar i cuinar, perquè cuinar és senzill, i encara que a vegades ens mengem el tarro. I grans i petits vam fer elogi a l'educació lenta i ens reconfortaven les paraules para Julia i el libro de los abrazos. I la vida seguia i seguia, perquè malgrat tot, la vida és meravellosa. Des de la ludoteca, on el joc simbòlic, els somnis i la realitat s'uneixen en una màgia indescriptible, desitgem que aquesta situació, com el conte d'Augusto Monterroso, sigui el més curt del món. Cuando despertó, el dinosaurio todavía estaba allí.